A la primavera del 2006, un cotxe que anava de Barcelona a Madrid transportant el projecte del nou estatut va perdre els articles referents a una agència tributària pròpia. Durant molt de temps, l'agència tributària pròpia va estar navegant a la deriva. 15 anys més tard, els articles van arribar a les costes de Bangladesh. Al cap de poc, Bangladesh multiplicava la seva renda per càpita, ingressava al G8 i organitzava uns mundials de futbol. Nou estatut de Catalunya. Extraordinari del començament al final. Parlem? Parlem. Saps que a partir d'ara patrocinarem la selecció espanyola? No fotis. Es veu que amb això de l'OPA havien perdut molts clients i és una manera de caure simpàtics a Espanya. Però tu has vist com juga la selecció espanyola? Hòstia, jefe. Parlem? Parlem. Nois, us presento el nou catàleg de punts estrella. A partir d'ara s'han acabat els jocs de tovalloles. No! Sí. I en el seu lloc hi haurà tota la gamma de toros Osborne per posar damunt la televisió. Hem d'adaptar-nos als desitjos dels nous clients. Algun dubte? No. I si voleu alguna cosa... És bona, senyor director. Parlem? Sí, clar, parlem. Perdoni que l'hagi posat en una situació tan... Bueno, en fi, que espero que això no afecti els tractes que tenim i tal. No pateixi, ja hi estic acostumat. Anar vestit de flamenc? No. Adaptar-nos a qualsevol situació. El nostre lema és complaure el client. Quan vam obrir sucursal a València hi vaig anar de fallera. L'important és que el client estigui satisfet. A més, si vol tenir satisfet, només m'ha de baixar la hipoteca i treure'm les comissions. I aquests humoristes són... Adéu. Tony, cuando te marches, ¿me puedes llevar en coche? Así no pido taxis. No, si he vingut en tren, no porto el cotxe. ¿Qué? Que aquí está estropeado el coche, una bujía. Eso le pasa por tener a Zapatero en el gobierno. Sí, no se ría, porque las bujías están en el motor de explosión, que explota o no explota según lo ordena ETA, que sigue el camino trazado por ZP. O sea, lo decía en serio. Usted todo lo lleva al terreno de ETA. No, todo no. Hombre, no sé, el principio de Arquímedes. Bueno, dice que todo cuerpo sumergido en un fluido experimenta un empuje vertical hacia arriba igual al peso del fluido desalojado. Sí. Es decir, lo que les pasará a todos los españoles que viven en el País Vasco, que serán desalojados por ETA cuando ZP les ordene empujar. A ver, un momento. Sí. Usted que ve aquí, por ejemplo, ¿qué le sugiere? ¿Una zanahoria? Una zanahoria. El alimento que comen los conejos. Esto... Bueno, sí que No, sí, de da verdad. igual. Conejos, unos animales miserables que saltan y se esconden en madrigueras. Lo que hace ETA cuando lo ordena ZP, esconderse. Pero usted está paranoico perdido. Eso, paranoico, ZP está paranoico. Si no nos explica, dice que negocia con ETA. No, ZP no negocia con ETA, porque ZP todo el mundo sabe que ETA no existe, porque ETA es ZP. ZP es ETA, ZP. Bueno, me voy a radiografiar. Ya tienes tu cuenta naranja y ZP es esquizofrénico. Mira.